Comença el judici musical de l'any, un dels escàndols de plagi més mediàtics de la dècada. L'artista català més internacional, Xavi Xic, ha estat denunciat per plagi per un altre músic, Xavi Xoc. Tots dos artistes s'han presentat aquest matí davant del jutge a la ciutat de la justícia, però no han volgut fer declaracions. Bueno, doncs ha anat tot molt bé i sempre la llei és la que té la raó final i ha anat, com dic, molt bé a tot. Ha anat fantàstic i moltes gràcies a tothom que ha pogut col·laborar. La publicació del primer senzill de Xavi Xic queda paralitzada a l'espera de la decisió del jutge. Milions de fans d'arreu del món mostren el seu suport a Xavi Xic a través de les xarxes.